Benvinguts al programa número 119 de la clau de la nostra història. Des de l'inici de la guerra contra el regne nazarita de Granada, el 1482, fins a la rendició de la ciutat de Granada, el dia 2 de gener de 1492, el rei Ferran II, dit el catòlic, manté una llarga correspondència amb les institucions catalanes. La descoberta d'aquestes cartes entre l'abundosa relació epistolar d'aquest rei amb la ciutat de Barcelona, aplegada en un volum de la col·lecció d'inventaris i catàlegs publicada per l'Arxiu Municipal de Barcelona, posa en qüestió la versió oficial que assegura que la conquesta de Granada fou cosa del regne de Castella i de castellans majorment. L'estudi d'aquests documents que ha fet Montserrat Montesinos ens obre una perspectiva nova sobre aquells fets i ens aporta dades molt valuoses per escatir quines foren les principals institucions que aportaren el finançament necessari als equipaments militars i qui foren els protagonistes de debò de la guerra. Altres historiadors, en els seus estudis, ja ens advertien d'algunes evidències que mostraven les mateixes capitulacions del 25 de novembre de 1491, signades per 47 nobles, entre els que destaquen com a capitans majors el mestre de l'Orde de Sant Jaume, Joan Pacheco, aleshores marquès de Villena, cosí del rei Ferran, el duc de Cadis, que com sabem era del llinatge dels Urgell, i altres membres de l'alta noblesa catalana amb dominis i títols antics i nous a Andalusia, com és el cas dels requesens, els Cardona i els Cabrera. Avui, a la clau de la nostra història, en parlarem amb la Montserrat Montesinos, mestra, llicenciada en Filosofia i Lletres, secció de Pedagogia i tècnica en trastorns d'audició i llenguatge. Com a investigadora en el camp de la història de Catalunya, ha centrat la seva recerca en l'Armorial de Jaume Ramon Vila, un llibre manuscrit de principis del segle XVII, mai imprès per voluntat expressa del seu autor, perquè no volia que fos manipulat per la censura. Benvinguda, doncs, Montserrat Montesinos. Comencem a parlar d'aquest tema que és especialment interessant, per sorprenent, perquè clar, tots donàvem per entès que tot això havia sigut una història de la reina Isabel de Castella i que nosaltres, en tot cas, si havíem anat a fer alguna cosa, havia sigut allò, una mica, doncs, a donar un cop de mà. Com va començar aquesta recerca? Què és el que et va moure, diguem-ne, a partir del teu estudi de l'Armorial d'en Jaume Ramon Vila, a començar a investigar? Doncs mirant la quantitat d'escuts que té dins aquest armorial, em vaig entretenir amb el que parla de Granada, del regne de Granada, i al darrere de l'escut hi ha sempre l'explicació històrica sobre el mateix, i aquí, doncs, al final ja de l'escrit, resulta que comença a parlar dels privilegis donats pels reis catòlics als catalans per establir-se de ple dret en aquest regne com a premi als molts serveis fets durant els 10 anys de la Reconquesta. Això em va sobtar molt, vaig pensar, però... Quin premi els hi donen si no... I per què? Doncs anava dient, per servir-lo, per anar a servir el rei amb persones i amb hisendes, és a dir, amb soldats i amb patrimoni. Les provisions que moltes vegades la ciutat de Barcelona envià al rei catòlic, provisions de menjars, provisions de tipus de material de guerra, vestiments per l'exèrcit, demanades pel rei, o moltes vegades espontàniament era la ciutat la que els hi enviava perquè sabia que el rei ho necessitava. Aquí veiem, per exemple, aquesta imatge, una de les cartes del rei Ferran, adreçada al Consell de Cent, i veiem també la portada del llibre aquest on hem trobat aquest registre, diguéssim, de les cartes. Quantes cartes va escriure Ferran a les institucions catalanes? Doncs, això ho vaig trobar als arxius, perquè com que resulta que ell, el Jaume Ramon Vila, l'autor de l'article aquest, diu que tot això ho ha trobat als arxius de la ciutat de Barcelona, doncs jo vaig voler anar a mirar a veure què hi havia, i aleshores em vaig trobar que jo buscava les cartes del rei i la bibliotecària em va dir hi ha un llibre imprès de fa 20 anys
i que estan transcrites les cartes, algunes estan senceres, altres estan reduïdes, però molt ben reduïdes. Quantes cartes? Són 675 cartes en total, en tota la vida política del rei. Aquestes cartes són adreçades a la Generalitat per una banda, i al Consell de Cent. Es rebien allà. Per tant, estaven escrites en quina llengua? Estaven escrites, la majoria estan escrites en català. N'hi ha unes quantes en castellà i 5 en llatí. En llatí. N'hi ha del rei, que són 500 i pico, és a dir, la gran majoria són del rei, també n'hi ha de la reina, són poques, no sé si n'hi ha una dotzena, del lloctinent, i després algunes altres que ara no... De totes aquestes cartes, quantes fan referència a la Guerra de Granada? A la Guerra de Granada jo vaig agafar els 10 anys, del 1482 al 1492, i són unes 270 cartes, més o menys. D'aquestes 270, que vaig llegir totes, en vaig trobar 20 que són les que realment corresponen a la Guerra de Granada. Em van semblar poques, després vaig veure que segurament n'hi havia molts més, però que s'han perdut, s'han desclassificat, el que sigui. La qüestió és que són 20 cartes que parlen de les conquestes del rei del Regne de Granada i que ell va notificant contínuament amb aquestes cartes, notifica la presa de tal ciutat, de tal castell, etc. I demana sempre a la ciutat que facin Te Deums d'acció de gràcies. En aquesta imatge que vèiem ara, fa tot just uns segons, hi ha alguns textos extrets d'aquestes cartes en les quals diu això, precisament, no ho podem llegir perquè la lletra és molt menuda, però diu això, que sisplau, que gràcies a l'èxit que hem tingut en la batalla de Loja o de... Doncs donar accions de gràcies, fer professons i cantar Te Deums, això és la part religiosa que ell demana amb agraïment. Llavors ho demana la ciutat, i la ciutat s'hi aboca a fer totes aquestes coses. A mi sempre m'ha sorprès que amb totes les cartes la ciutat hi posés molt empenyo i pensava, bueno, i per què ho fa la ciutat de Barcelona i no ho fan els de Salamanca o els de Burgos? O els de Sevilla, ja posats a d'això. Per què ho hem de fer nosaltres? O sigui... Quina relació hi pot haver, diguem-ne, entre aquests dos fets, no? Una guerra que passa a 700 o 800 quilòmetres d'aquí... Si no hi teníem res a veure, si totes les històries diuen que els catalans no hi van participar, per què nosaltres ens demana tantes coses i per què ho celebrem tant. I per què ho celebrem tant. Podríem veure, per exemple, algunes d'aquestes cartes, hi ha un llistat en una imatge en el qual veiem, per exemple, les cartes que tu has pogut veure. Això és un tríptic perquè també vaig anar a consultar els dietaris de la Generalitat i els dietaris del Consell de Cent, on s'anota tot el que passa cada dia a la ciutat i, per tant, l'arribada d'una carta del rei és important i es registra. Però tots aquests interrogants que es veuen representa que haurien d'estar ple tot això. Tot això hauria d'estar ple, però no hi són. O sigui, hi ha molt poques manifestacions dels dietaris, sobretot del Consell de Cent, que parlin de les cartes. Sembla que no ho hagin rebut. I per altra banda, també hi falten cartes, és a dir, la Generalitat anota la conquesta de tal lloc perquè ha rebut una carta, però la carta no hi és, la carta ha desaparegut. Potser algú li va fer molta gràcia tenir-la a casa i vés a saber. O vés a saber què ha passat amb aquestes cartes. Per tant, hi ha algunes d'aquestes cartes que no sabem exactament el que deien, però en canvi n'hi ha d'altres que sí que molt clarament t'expliquen, no? Generalment, això ho he reduït molt perquè no es podia posar tota la carta aquí, però el rei notifica la manera en què s'ha guanyat la plaça forta. I això aquí té molt a veure l'artilleria. L'artilleria va ser tecnologia punta en aquesta batalla, que es considera la primera batalla moderna, de l'època moderna, i l'última de l'edat mitjana, per les novetats en quant a artilleria. Aquí en aquesta imatge podem veure, per exemple,
un d'aquests... Es diuen llombardes i llavors doncs, ja havien estat provades amb la Guerra del Pallars de Catalunya i es van portar aquestes novetats a la Guerra de Granada i naturalment va ser molt eficaç perquè, això també ho explica el rei amb les cartes, els moros de seguida es rendien perquè els hi espantava molt aquell fet de les llombardes que petaven allà a les muralles. Altra cosa que aportava, diguem-ne, el rei Ferran i del que parla amb les institucions és, per exemple, la pólvora. La pólvora també era el material pel qual podien fer la guerra. Barcelona li va enviar una caravel·la, això també surt a les cartes, ho explica la Generalitat i el rei ho agraeix. Li envien 135 quintars de pólvora amb una caravel·la perquè el rei estava desesperat, diu que estava freturós perquè no tenia la pólvora necessària, ho saben, i llavors li envien la caravel·la. També li envien el que en podríem dir l'armada catalana, és a dir, les galeres. Una armada de galeres, o sigui, una armada en aquell moment van ser 4, per protegir les costes d'Andalusia enfront dels reforços que poguessin arribar del Marroc. Qui era l'almirall? L'almirall era en Galceran de Requesens, llavors era el gran capità naval de les galeres de la Generalitat o de la ciutat de Barcelona i era el que comandava aquesta armada, diguem-ne. De galeres. No un estol, exacte. Hi ha alguna altra cosa interessant en aquestes cartes que puguem, d'alguna manera, doncs... Sí, sobretot la qüestió de diners. Era molt important la qüestió de diners. El rei necessitava diners per pagar les tropes i per pagar una sèrie de coses. Llavors, el rei explica que el papa promulga una butlla de la Santa Creuada per la Guerra de Granada i demana que es prediqui a les esglésies perquè la gent la compri. Una butlla era una manera de finançar-se el rei els gastos de la guerra. I a canvi, o sigui, els fidels pagaven la butlla, el document, i a canvi rebien prebendes espirituals, d'indulgències, benediccions papals, etc. Però ho feien a gust perquè sabien que això era una ajuda pel rei. Intel·ligent mesura, perquè costava pocs quartos a qui l'organitzava i donava un bon rendiment. Molt bona vista per part de l'Església i per part del rei. Després també consta l'enviu de 1.000 florins d'or, florins aragonesos, que en realitat són catalans, però és com se li diu, 12.000, he dit 1.000. 12.000 florins d'or, que és una moneda molt forta i molt potent, que la ciutat li va oferir al rei, i el rei de moment no la tocava, fins que demana aquests diners que li siguin enviats per la taula de canvi. I llavors aquest servei de diners, la ciutat l'oferia al rei, el rei el va acceptar i, en fi, va ser just per poder conquerir Granada. Pràcticament, això segurament deu ser augmentat i corregit. El que passa que les cartes són poques, se n'han perdut moltes i segurament trobaríem més cosa. Però hi ha altres testimonis que també són molt curiosos d'aquest fet, d'aquesta guerra de Granada, que són, per exemple, el testimoni que va deixar un ebenista o un escultor, podríem dir-ne, en el cadiram del cor de la catedral de Toledo. Què en sabem d'això? Doncs s'estava fent en aquell moment la catedral gòtica de Toledo. Aquí podem veure una imatge d'aquest cadiram. Sí, això. I aleshores van contractar un ebenista, un tallista, no sé si es diu així. Un tallista, deu ser, sí. Doncs podria ser alemany o simplement era de Flandes, perquè el cognom no el recordo, però es diu Rodrigo Alemany. Sí, li diuen l'alemany, diguem-ne. Sí, l'autor d'alguna cosa més de 50 talles com aquesta, que aquí és difícil de veure, però que va començar a fer-se l'any 1489 i es va acabar el 95.
Anaven fent les talles dels seients del cadiram. Sí. Aleshores, representa en cada una de les talles una presa d'una plaça forta. Una plaça forta. Aquí en veiem un, concretament. En veiem un. El que és curiós, hi ha un articulista que parla de... O sigui, és molt famós, això. És molt famós. A la catedral de Toledo, el cadiram és molt famós. Doncs hi ha un articulista que s'estranya que el rei Ferran II, amb totes les talles, surt 37 vegades, amb les 50 i alguna que hi ha, surt 37 vegades com a figura principal. I en canvi, la reina només en surt 6, i d'una manera més modesta, acompanyant el rei, i 2 vegades surt sola. És a dir, que l'articulista es pregunta com és possible que la reina, que era la promotora de la conquesta de Granada, surti tan poques vegades i el rei en surti 37. Sí, el gran protagonista d'aquesta gesta militar. Aquí podríem mirar ara una imatge que es veu, és un dibuix fet sobre l'original del cadiram, en el que es veu una altra d'aquestes ciutats, el rei entrant-hi, diguem-ne, al moment de la capitulació. Aquí és Granada, hi ha el boabdil que li dona les claus de la ciutat, hi ha el rei amb el cavall, i a darrere es veu una mica de color verd el cap de la reina. I ara, si passem a la següent imatge, veurem un detall d'això, que és molt sorprenent, que és que porten que sembla uns estandards. Sí, aquí ens va sorprendre, ens pensàvem que era la bandera. Pensàvem que eren llances, poden ser, però clar, aquí, tal com està dibuixat, clarament sembla un estandard, amb les barres catalanes, no? Però bé, sigui el que sigui, en tot cas el que és important és que en aquest cadiram, que és contemporani de la gesta militar, el que hi ha és aquesta presència gran de Ferran. Què més podríem dir d'aquest? Doncs ara hi arribem a la carta, la penúltima, perquè l'última és quan li envien els diners de la butlla, que notifica el rei que li han enviat els diners. Doncs la penúltima és la carta que el rei Ferran envia a la ciutat el dia que justament han entrat a Granada. És una carta que per ella sola ja ens explica tot el que volíem saber de si era cert o no. Què diu aquesta carta? És molt important. És en castellà. La majoria de les cartes són en català, però aquesta és en castellà, no sabem per què. Deu ser la solemnitat del moment. Poder sí. Diu, amados y fieles nuestros, hacémosvos saber que ha placido nuestro Señor, después de muchos y grandes trabajos, gastos y fatigas de nuestros reinos. Aquí ja comença a indicar que hi ha hagut diners i que hi ha hagut esforços. I que són els nostres regnes. Nuestros reinos representen no León y Castilla, sino los reinos confederados de la corona catalana-aragonesa, perquè ell sempre es dirigeix a la ciutat de Barcelona parlant dels seus regnes, mai parla de Castella. Muertes y derramamiento de sangre de muchos de nuestros súbditos y naturales. Els súbditos poden ser els de Castella, però els naturales són de la corona catalana-aragonesa. Dar fin a la guerra que hemos tenido con el rey moro del reino y ciudad de Granada, hoy, 2 de enero de este año del 92, es venida en nuestro poder y señorío. Lo cual acordamos de vos escribir porque sabemos el placer que d'ello habréis. El rei manifesta que sap que els seus súbdits estan pendents del que els ha de dir. Para ensalzamiento de nuestra santa fe católica, honor y acrecentamiento de nuestros reinos. Vol dir que tindrem més terres. Els està prometent terres en aquest moment. I senyoríos. I honra i reposo de nuestros súbditos y naturales. Torna a dir això. Llavors, els avança el premi que rebran per l'ajuda que ha rebut ell d'ells, o sigui, noves terres, descans merescut. Amb aquesta carta respon totes les preguntes que ens volíem fer. Hi ha un detall més que ens ajuda sempre a poder avaluar aquesta realitat, qui era qui, diguem-ne, que és l'escut del rei Ferran, en aquest armorial, precisament, de què parlàvem al començament. Aquest escut, que ara l'estem veient en pantalla, doncs a la dreta es veu clarament
que hi ha les armes d'Aragó i Sicília, és a dir, la Confederació, Castella-Lleó també. Perquè ell és rei de Castella i d'Aragó també. Perquè també és rei de Castella. És l'escut del rei. Aquest no és l'escut conjunt, sinó és l'escut propi del rei. I el detall important... ha incorporat la magrana a la banda de baix pel seu escut. És a dir, que ell s'incorpora a la conquesta de Granada, perquè considera que ell l'ha treballada. Cosa que també reforça l'argument que efectivament va ser una conquesta, diguem-ne, de la Confederació, perquè si hagués sigut de Castella, aquí no hi hagués hagut cap magrana, perquè Castella no tenia per costum, diguéssim, de posar cap senyal heràldic de sobirania, perquè els senyals heràldics són això, signes de sobirania, en les seves conquestes. Per tant, que era sempre Castella-Lleó i punt, res més. Llavors, això ens introdueix en un altre tema, la part final d'aquest programa, que és molt interessant, perquè resulta que en els documents i que alguns historiadors, com dèiem al començament, com és el cas de don Joaquín Durán y Lerchundi, amb un llibre publicat a Madrid l'any 1893 que es diu La toma de Granada y caballeros que concurrieron a ella, ens diu el següent. Ens diu, primer, que el que parla més d'aquest fet i de la gent que hi va participar és un historiador que es diu Bernaldez, el cura de los Palacios, del segle XVI, i només cita 8 nobles, diguem-ne, que acompanyessin el rei, que són los capitanes mayores, que en el capítol dedicat a la conquesta de Granada van ser el maestre de Santiago, el marquès duque de Cádiz, el duque d'Escalona, el conde de Tendilla, el conde de Cifuentes, el conde de Cabra i don Alonso de Aguilar i conde d'Ureña. Però el que és més curiós d'això, a part que hi ha algun altre historiador que ens hi afegeix un parell més, l'Alcaide de los Donceles i Portocarrero, el que és més curiós és que en aquest text del segle XVI el que ens diu Bernaldez és literalment això. Diu que los otros caballeros de Andalucía y los grandes de Castilla, como estaban tan cansados de venir de tan lejos a las otras guerras e cercos, no vinieron a este. Dius, caram, que no havíem quedat que tot això ho feien ells, doncs no hi eren. Diu, i a més, una altra notícia que ens dona aquest historiador granadí, amb aquest llibre de l'any 1893, és que en el Archivo Municipal de Granada no se conserva dato alguno porque de orden superior todos los que había se remitieron al Archivo General de Simancas. Aquesta és una notícia que també és altament significativa pel que ja sabem que passava, diguéssim, en aquests temes. Potser seria interessant, per veure qui eren aquests noms que hem dit, veure unes imatges amb uns escuts d'armes que, curiosament, ens aporten ràpidament a identificar que aquests personatges, com podem veure aquí, els Fernández de Córdoba, resulta que tenen aquí, que són els que van donar la batalla de Lucena i guanyar-la el 1483, tenen aquí un escut fantàstic, amb unes barres catalanes a dalt, magnífiques. Al costat tenim el dels comtes d'Ureña, que també ha sortit en aquesta relació del segle XVI, que era dels Girones, unos Girón, diuen ells, los Girón, però que veiem clarament que porten el senyal heràldic d'unes barres catalanes gairebé ja inidentificables, però que hi són, aquelles punxes de baix, però sobretot el que és molt clar és que porten les armes dels comtes d'Urgell. Seguim, perquè tenim més imatges sobre aquest tema. Aquí veiem, per exemple, els ducs de Medina de Sidònia, al seu palau, tenen aquest escut, que és claríssimament l'escut de la família Urgell, dels comtes Urgell. Seguim, perquè tenim més imatges. Aquí veiem els altres famosíssims Ponce de León, aquesta família, el llinatge extraordinari, en el que veiem clarament que el seu senyal heràldic és les barres de la Casa Reial Catalana i el lleó, que és la part dels Aragó, d'aquesta dinastia catalana. I en tenim més, podem seguir. Aquí veiem, per exemple, el cas del comtat de Cabra, que pertany al llinatge dels Fernández de Córdoba, que evidentment porten els senyals, diguéssim, dels pals de la Casa Reial Catalana. I així podríem anar seguint i no acabaríem, perquè tant en els dominis, diguem-ne, que ja pertanyien a llinatges catalans, com, aquí veiem, per exemple, el Palau del Berenguer d'Aguilar,
aquí, perfecte, amb senyals heràldics claríssims dels Montcada, del Cervelló, dels Aguilar. Aquí veiem aquells dos senyors allà a la tenda, diguem-ne, de campanya aquesta tan bonica, que porten l'escut entremig d'ells dos. Seguim. Aquí veiem aquest escut de la casa d'Aguilar ja reproduït en fi, si allò era del segle XII, doncs imagineu-vos el segle XV, etc. És a dir, és una infinitat que no acabaríem mai més. Per tant, Montserrat, jo crec que gràcies al teu treball acuradíssim, anant a buscar veritablement aquells registres que ens diuen alguns historiadors, hi ha això, i que tu tens aquesta, diguem-ne, constància d'anar-los a buscar, podem realment certificar el que ens temíem, que aquesta va ser una gesta militar clarament protagonitzada, finançada i amb tecnologia, diguéssim, del que serien la corona, la Confederació Catalana Aragonesa. I avui ho hem de deixar aquí, perquè sempre ens passa això, que els temes, el temps no dona per més, però jo crec que hem fet una bona presentació d'aquest treball tan interessant de la Montserrat Montesinos i ho deixarem, com sempre, amb la frase de la setmana. En aquest cas, recorrerem el discurs d'investidura del president Nelson Mandela, empresonat més de 27 anys per lluitar contra l'apartheid a Sud-àfrica. Ell va dir en el seu discurs: dediquem el dia d'avui a tots els herois i heroïnes d'aquest país i de la resta del món que han sacrificat la seva vida de moltes maneres diferents perquè nosaltres puguem ser lliures. Nosaltres, doncs, també avui, com sempre, ens acomiadem reivindicant la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn dels exilats. Els volem lliures i els volem a casa. Fins a la setmana que ve, que ens tornarem a trobar en una nova clau de la nostra història. Que passeu una bona setmana.